sempre para la mare. I ja no compren tants xiclets i caramels que els feien perdre la gana. Els estris de la cuina ho havien aconseguit. Estaven contents perquè tots podien fer servei. Per això van decidir de celebrar amb una festa a la cuina en la que tothom hi estava convidat. I cada un hi feia la seva perquè la festa fos ben lluïda. Quina pastassa! Van fer pastissos de xocolata, de maduixa. El Pedre amenitzava la vetllada explicant acudits picants. I per acabar-ho de rodonir, van fer una orquestra amb els instruments de la cuina, que sabien música, i els van organitzar un ball i un sarau. El mestre Por dirigia l'orquestra amb 6 batutes, i amb els braços que li sobraven, espantava les mosques i es gratava l'esquena. Allò sí que era un ball animat! La forquilla va ballar tota l'estona amb l'elegant gabinet. I em sembla que fins i tot van acabar xicotets. El carbassó no va tenir tanta sort. Tothom li donava carbassa. I a més, quan trobava la parella, el xoriço li prenia ràpidament. Els plats xerraven amb les tasses i mentre prenien el cafetinet no paraven de xafardejar. Ui, has vist el vestit que porta la cancel·lada? És lletíssim! Ui, ui. Magníssim, la gent se'l creix. Uiteu. El foc està deixant la nevera, però com que no ho aconseguirà... És tan fred! Les copes de cama es van alçar fent un brindis a la salut de tothom. Mentre el vi i el conyac, que ja anaven força piripis, es pensaven que el Pop dirigia l'orquestra amb 12 batutes. Mireu si estava animada la festa, que fins i tot el Sucre va ballar un vals amb la Sal, i cosa que ells dos no es poden ni veure, eh? Quina festa! S'ho va passar tan, però tan bé, que van decidir de trobar-se cada any. I amb aquests ja en fa 17. Thank you.